Podcast C2, català.cat, episodi 29è. El podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Ja tornem a ser aquí i, tal com et vam dir, avui et seguirem parlant de l'accent diacrític. Però a més, a part de l'accent diacrític, també et direm algunes paraules que ja no porten accent i, per tant, penalitzen en un examen del C2 si les accentuem. I t'assegurem que sovint, quan corregim exàmens, veiem paraules que ja no han de portar accent. I clar, ho hem de penalitzar. Però bé, anem per parts, comencem pels accents diacrítics i al final et revelem quines paraules són les que més sol accentuar la gent, però que a dia d'avui no n'han de portar. Avui t'explicarem els 7 diacrítics que faltaven i algunes coses més. Comences tu? El primer d'avui serveix per distingir el verb saber, jo sé, del pronom sa. Ser amb accent del verb saber el trobaríem en una frase com jo no en sé res de tot això. I sense accent, se, pronom, el trobaríem en una frase com se suposa que vindran aviat. El segon diacrític s'utilitza per diferenciar els sis. El d'afirmació de tots els altres que hi ha, com el pronom, la conjunció o la nota musical. Sí, amb accent, d'afirmació, és el contrari de no. Una frase podria ser sí, tens tota la raó. I sense accent, té 3 significats. Pot ser un pronom reflexiu, s'ho diu a si mateix, una conjunció condicional, si vols hi aniré, o bé una nota musical, do, re, mi, la, si. El tercer val per discriminar el sol de terra de tots els altres. L'estrella, el verb, l'adjectiu i la nota musical. Sol, amb accent, equival a al terra i el trobaríem en una frase com aquest sol és molt fèrtil. I sense accent, sol té 4 significats. Pot significar astre, avui fa sol, pot ser del verb soler, no sol anar a les reunions, pot ser un adjectiu, hi aniré sol o sola, o bé una altra nota musical, do, re, sol. El quart accent diacrític que t'expliquem avui s'usa per distingir el son del verb ser del son, acció de dormir, o el sun, de possessiu. Vegem amb exemples. Son, amb accent, seria la tercera persona del plural del present i el podríem trobar en una frase com elles són d'Arenys de Mar. I sense accent té 2 significats. Sun, possessiu, son pare és de Girona, que equival al seu, o bé es pot referir al fet o ganes de dormir. Tinc molta son. Ja hem arribat al cinquè, que té a veure amb el verb tenir, el nom de la lletra, la infusió i un pronom de segona persona. Té amb accent, tercera persona del singular del present del verb tenir, apareixeria en una frase com això no té res a veure amb el que t'he dit. I sense accent té 3 significats. Pot referir-se a una infusió, m'agrada més el te que el cafè, a un pronom feble, va donar-te forces per seguir, o bé el nom de la lletra T. El sisè diferencia ús del verb usar d'ús com a pronom. Ús accentuat vol dir fer servir una cosa, utilitzar-ne, fer-ne un bon ús. Però sense accent, us, que és un pronom feble, fa referència a vosaltres. Per exemple, el trobaríem a la frase no us explicaré què va passar. I per acabar, diferenciem entre el vos, que amb accent fa referència al tractament respectuós, del vos sense accent, és a dir, pus, que és el pronom. Vegem-ho amb exemples. Vos, amb accent, que és el de tractament, el veuríem en una frase com ens va tractar de vos, era molt amable. I sense accent, vos, pronom referit a vosaltres, el podríem trobar en una frase com porteu-vos bé. I ara que ja hem dit els 15 mots que a dia d'avui duen accent diacrític, crec que cal aclarir algunes coses més. Quines? Algunes paraules que abans duien accent i que han deixat de dur-lo?
Exactament. N'hi ha algunes que sovint a la xarxa o, pitjor, en exàmens del C2 de català, les veiem encara accentuades i no hi haurien d'anar. Ja no porten accent dona, del verb donar, molt, del verb moldre, net, fill d'un fill o d'una filla, l'os, referint-nos a l'animal, i sobretot, aquesta és de les més importants, no en porta soc, del verb ser. I posats a fer, també cal alertar d'un altre error freqüent. No porten accents els derivats de paraules que sí porten accent diacrític, com per exemple adeu, adeu-siau, rodamont, a contrapèl, entresol, subsol, etc. Vull dir que Déu porta accent, però adeu no en porta, o món porta accent, però no en porta rodamont, com tampoc no en porta contrapèl, encara que pèl en dugui, ni subsol o entresol, malgrat que sol referit a terra dugui accent diacrític. Bé, amb accent, ara ja no tens excusa, te'ls hem explicat els 15, i com ja saps, si et subscrius al nostre podcast, podràs anar coneixent diferents aspectes de la llengua que potser desconeixies. I fes-lo arribar a qui li pugui interessar. I per saber molt més sobre la llengua, inscriu-te a c2català.cat, on hem creat un curs amb exercicis i informació essencial sobre l'examen del C2. Domina les diferents parts i els tipus d'exercicis que et pots trobar a l'examen. Vine a l'examen havent-ne practicat totes les parts que hi trobaràs. Ens hi veiem?